Abans l'Oriol ha fet un comentari un munt de trileros i tal, no? No m'ho prengueu un valor ofensiu, dic com a broma, però vosaltres ens heu amagat una boleta amb l'anàlisi, amb el capítol d'anàlisi dels resultats electorals. I aquesta boleta es diu Brexit. No sé si és perquè l'heu menyspreat o no, no? Potser us ho heu deixat amb el públic i per tant jo aquí hi entro de ple a veure què hem pogut. Una altra pregunta? Més pressió amb un govern del Pablo Iglesias.
i llavors acabés votant el PSOE. I per l'altra banda, que hi hagués un votant de centre, que com sempre els votants de centre digués, hosti, mare de Déu, quin panorama, necessitem un govern fort, anem a votar el Partit Popular. Ara, realment, quants de tots els votants s'han decidit en funció del Brexit o han tingut a la talera aquesta que cadascú té el cap, on posa tots els ingredients, sacseja i acaba decidint el vot, han tingut el Brexit com un element? No ho sabem. I sospiro que no ho sabem mai. Perquè les enquestes no sortirà el Brexit com a raó per decidir el vot. No sortirà. I per tant, entrem en el meravellós món de l'especulació. I això ho fan els periodistes i ho fan molt bé. Politòlegs intentem no fer-ho. En tot cas, diríem que sí, si hi hagués hagut un efecte Brexit, les implicacions serien les següents. Un, que molta gent, normalment l'elector, el votant espanyol, no li dona massa importància a la política internacional a l'hora de decidir el seu vot. I el Brexit implicava la por davant de que un gran esdeveniment internacional afectés directament a l'economia i l'estabilitat espanyola si un partit en concret, Podemos, fos decisiu en aquesta qüestió. Assumint això, diria, el Brexit implicava que de sobte, en un dia i mig, gairebé 1 milió de persones, de votants, haurien de sobte pensat que volien anar a votar per una sèrie d'arguments forts a Podemos, però que de sobte se n'havien adonat que Podemos potser podria ser tenir una posició europeista diferent de la que tenien els dos principals partits tradicionalment, i que això els generava dubtes i que per tant deixarien d'anar a votar-los. Fins i tot algun es podria passar al Partit Popular o que de sobte uns centenars de milers que s'havien quedat a casa i que eren votants del PP passen a votar el PP, però que 3 dies abans no volien passar-se a votar el PP. El Brexit implicaria això. És una mica forçat. Això és una mica forçat. Per tant, jo crec que, tot i que és possible que alguns, no? Que, com deia el Julià, hi ha una senyora que coneix que és independentista, però que quan veu el Brexit decideix votar el PP. Deu haver, i potser 2 o 3, no? Però no em sembla un mecanisme que puguem generalitzar a centenars de milers de persones. I segon, com dèiem al principi, perquè el Brexit és allò que utilitzen alguns per dir, alguns enquestòlegs, no? Diuen, no, les nostres enquestes no han fallat, però no van poder preveure el Brexit, perquè clar, ja no fèiem enquestes. Quan, si dèiem al principi que en el fons les enquestes no és que s'hagin equivocat tant i que la hipòtesi que el PP estava pujant ja ho recollien totes les enquestes i que el Podemos estava perdent molts votants, ho deien totes les enquestes fins al minut 1 abans de l'acord Izquierda Unida Podemos. Per tant, que aquestes tendències estaven darrere i que el Brexit pot haver contribuït d'una manera, però no sembla que hi hagi arguments raonables per pensar que ha estat tan important. Jo crec que el Brexit sobretot serà important ara, quan s'hagi de decidir si juguem molt a especular que no hi haurà govern i a jugar unes terceres eleccions, o ens deixem de tot de dies i fem un govern, no sigui que el mes de setembre les borses no acabin de recuperar-se. Ara jo crec que tindrà més efecte. Llavors passa la segona pregunta, perquè directament diria, són molt interessants aquestes raons que vostè assenyala, aquí en aquest cas sí que haurem d'esperar, paradoxalment, noves enquestes per veure realment quines són els efectes que algunes de les variables que apunta afecten el vot. Ara, jo diria, atenció a una cosa que a vegades els tècnics li diuen fal·làcia ecològica, que és pensar que les relacions que podem trobar a nivell contextual serveixen per explicar els comportaments individuals. És a dir, com vostè ha dit, que les circumscripcions més riques puja a l'esquerra. A més, això, alguns ho poden combinar amb una cosa que diu el CIS, molt impressionista, que diu que la gent que té més renda vota més a Podemos que al PSOE. Llavors, alguns diuen, veu, és que en fons Podemos és un partit de pijos. Bueno, el que passa segurament és que moltes circumscripcions més urbanes, on hi ha, per tant, més indústria, on hi ha, per tant, més complexitat social, i que també han estat les que han rebut, no? Hi ha més joves, per tant, perquè hi ha indústria, perquè s'hi treballa,
I és també, i en els grups socials, siguin joves o siguin els més vulnerables, que han patit més la crisi, aquestos és lògic que estiguin més a favor de, segurament, de partits que vulguin replantejar la qüestió completa i que molts d'ells hagin apostat per Podemos, també per Ciudadanos. Això no vol dir que províncies més riques votaran a partits d'esquerra, sinó províncies més complexes i els on tenen els electorats joves o de classe mitjana baixa més vulnerables i més afectats per la crisi, hauran apostat més per Podemos que per PSOE. Això, però això és una qüestió que haurem de mirar després a les enquestes, perquè aquí passarà el mateix en aquest cas que passa amb el vot del Brexit al Regne Unit, que hi ha clarament una explicació, no?, entre diferents grups socials i sembla diferents formes com la crisi ha afectat a les expectatives d'aquests grups socials. No? I per tant aquí això que vostè apunta són hipòtesis fortes que hem de mirar després amb dades concretes per poder dir coses sòlides. El tema de l'abstenció, que comentaven també. A veure, el tema de l'abstenció, ràpidament, hi ha hagut un increment de l'abstenció, tant a Espanya com a Catalunya. O sigui, les dades diuen que a Espanya hi ha hagut 1.172.208 votants menys ara que el 20 de desembre. És a dir, la participació ha caigut 3 punts i mig. 1.172.000. I a Catalunya les dades ens diuen que la participació ha caigut 5 punts i mig, és a dir, 2 punts més que Espanya, i per tant tenim 288.000 vots votants menys. Què ha afectat principalment? Convergència i En Comú Podem. En Comú Podem té pràcticament 80.000 vots menys que el desembre. I Convergència en té 83.000 vots menys. Els de Convergència, clarament n'hi ha un tros que se'n va a esquerra. Els d'En Comú Podem també hi ha un tros que se'n va a esquerra. I aquí Esquerra va plantejar la campanya en contra, o sigui, anava a saco contra el referèndum d'En Comú Podem, i semblaria que en l'espai de la CUP, diguem, aquest espai que existeix però que a les generals no es manifesta, que En Comú Podem va conquerir el 20 de desembre, segurament hi hauria una part d'aquest espai que fa, és a dir, que passa d'En Comú Podem a Esquerra, i hi ha una part del vot de Democràcia i Llibertat de desembre que passa a Esquerra també, cosa normal perquè és una tendència que portem ja uns quants anys. També hi ha una part de Convergència que sembla ser que se'n va al PP. I aquí hi ha un mapa de Barcelona preciós que es veu molt clarament com el vot conjunt del PP i Ciutadans creix entre el 20 de desembre i el 26 de juny a les zones més benestants de la ciutat. Això vol dir que té aportacions d'altres partits, segurament d'Unió, que va tenir 64.000 vots al desembre, però també de Convergència. La frontera entre el PP i Convergència existeix, ha existit sempre. De vegades Ciutadans s'hi ha posat, de vegades no. En aquest cas, el PP és. Ara, fins i tot si fas allò, tots els possibles vaivents de vot, et queda un romanent que evidentment se'n va a l'abstenció. I sí, l'abstenció ha pujat, i ha pujat fins als 3 milions, o sigui, s'ha quedat en els 3 milions i mig a Catalunya. Tenim una taxa de participació en aquestes eleccions generals, tant a Espanya com a Catalunya, molt feble. I és de les eleccions generals menys participatives de sempre, al nivell de les eleccions de l'any 2000. Vol dir, bueno, sí, ha crescut l'abstenció, sí, i tant, i tant. I pujarà una miqueta més. I pujarà, clar, pels residents absents. Clar, no hem d'oblidar que les dades de participació que tenim, no sé si crec que encara no s'han comptabilitzat, no els vots, les dades són les de la gent resident aquí que vota aquí. I sempre, per saber realment el percentatge de participació, hem d'esperar una setmana i pico, perquè s'hi ajuntin el percentatge de vots de la gent que viu a fora, que normalment acostuma a ser baix i que ara, des que hi ha el vot rogat, és testimonial, un 5%. I això normalment farà que d'aquí una o dues setmanes pugui créixer 2-3 punts l'abstenció
respecte a les dades originals de la nit electoral. Més tenint en compte que cada cop hi ha més gent resident absent, perquè ha crescut la quantitat de gent que se n'ha anat a treballar fora i que, per tant, compta en el cens de residents absents. Fem una altra ronda de preguntes, a veure si podem resumir també una mica les respostes, que si no, no podrem... ja es fa l'hora. Hola. Jo volia aprofitar que tenim aquí un representant de València per preguntar a veure si l'anàlisi general dels resultats és vàlid també per València o hi ha alguna particularitat diferent. Una altra? És una pregunta, volia fer una opinió i a veure què penseu vosaltres. Sobretot tenint en compte la sociologia del votant, no? En aquestes últimes eleccions, en l'històric en general, no? La dreta sempre ha votat per interessos i per estabilitat, no? I el centre-esquerra i l'esquerra per ideologia o per continguts. No? I una mica lligant amb el que tu deies de la complexitat, no? De la societat actual, jo tinc la impressió de que l'abstenció i el cansanci que hi ha hagut abans, no? El cansanci que he tomat, és degut a la falta de resposta del centre esquerre i de l'esquerra amb els reptes actuals que té la societat. I no sé, potser seria la vostra opinió al respecte, que crec que és un tema de fons que pot explicar una mica per què està tan desmobilitzat i tan poc il·lusionat al voltant del centre esquerra i d'esquerra. Algú més? L'Oriol ha comentat que les enquestes són més una fotografia del present que un pronòstic del futur. Però jo voldria preguntar fins a quin punt l'enquesta en si influeix en la intenció de vot. Sobretot tenint en compte que ara hi ha una saturació d'enquestes, que es fan un accés d'enquestes. Una altra i ja vos responem. Sí, nos encontramos en una situación que en Cataluña, por ejemplo, el sistema electoral, hablamos de la ley de Ohm, resulta que al 48 o 49% le da la legítima para tomar decisiones como la de asumir el independentismo en representación de toda la sociedad catalana. Si nos vamos al Estado, resulta que Izquierda Unida, por ejemplo, en las elecciones de diciembre, con 1 millón de votos apenas tuvo representación, no muy baja. Entonces, lo que yo me planteo, os planteo a vosotros, es decir, ¿conviene en un momento en que el bipartidismo está más debilitado, conviene reformar la ley electoral? ¿Debe persistir la ley de Ohm? Esta es la cuestión. La responem i si podem ser una mica més breus en les respostes perquè així podrem tenir més preguntes. La primera, molt interessant, València. Evidentment, tots els resultats s'han de mirar després també en contextos específics i València és un d'ells. A València no ens hauria de sorprendre els resultats. Des de fora hi ha una idea que ha quedat aquests dies que es diu, ostres, mira, la que han fet allà, no? El nivell de corrupció que encara tenen i la que queda per sortir, també s'ha de dir, perquè això va, els jutges tenen les seves agendes, no? I allà hi ha un ballo de cessa final, no? Per tant, això no s'ha acabat encara. I el PP torna a convertir-se en la primera força i, a més, millora, no? Què ha passat aquí? Molt fàcilment. A València hi ha dues coses que ens han de prevenir sobre pensar grans canvis polítics a curt termini, sobretot a Catalunya, que tenim a veure la València que desitgem, o que desitgen alguns, no la València real. A València, durant els anys 90, es va produir un traspàs de votants, de gent que va deixar de donar suport al projecte socialista de centre-esquerra i va passar a donar suport al projecte de centre-dreta del Partit Popular. La derrota del Partit Popular i el canvi de govern fa un any no ha significat encara un canvi d'aquest tipus. Per tant, estructuralment, els pesos, el potencial de vot de cadascuna de les dues parts segueix sent semblant. Ara bé, passa aquí el que passa en el conjunt d'Espanya però de forma encara més clara i més rotunda. L'espai anti-PP està enormement fragmentat.
està fragmentat en termes de candidatures, hi ha els PP, aquells que ja estan cansats del PP, que voten i jo són Ciutadans, després hi ha el PSPB, que cada elecció va perdent, va perdent, va perdent, com que encara té, doncs encara pot perdre més, no? I després hi ha els que recullen, que seria aquesta societat valenciana més insatisfeta, més farta de tot, on hi ha gent jove, on hi ha gent gran, de nivells diversos, sí que diuen, a veure si això, ja han vist en Compromís una possibilitat d'iniciar el renaçament, no? D'un nou escenari polític a València, però que això no és un partit, això Compromís és una coalició de grups diversos, alguns dels quals estan enormement confrontats. No és el mateix, però perquè ens entenguem, entre els sectors del Bloc, que és el principal partit de Compromís, i el que representa Mònica Oltra, que no és de Compromís, perdó, que no és del Bloc, no hi ha massa diferència al que nosaltres podem dir de Junts pel Sí. És a dir, per tant, hi ha una, diríem, una dinàmica interna política en l'espai d'Esquerra Valencià que, de moment, dificulta crear una candidatura més unificada, socialistes, Compromís, que aquesta sí, si mirem el nombre de vots, superaria el PP. I el PP això ho sap. I de moment hi juga a fer renovació dintre del PP, de tal manera que si no canvien les coses, i temps ja perquè canvia, evidentment, no ens ha de sorprendre que el PP tingui clares opcions per guanyar les properes eleccions autonòmiques d'aquí 3 anys. Ara bé, un altre punt a tenir en compte. Ara qui governa és l'Esquerra Valenciana, és el PSPB i és Compromís. Segurament Podemos acabarà entrant dintre el govern. I a l'hora de governar surten les diferències internes de les diverses tradicions que hi ha a l'Esquerra Valenciana. Una d'elles és la tradició més valencianista, més catalanista, que està portant a pràctica una sèrie de termes de recuperació de l'identitat, de la llengua valenciana, etc., que bona part de la ciutat valència accepta, però una altra part de la ciutat valenciana, diguem, pot veure com a problemàtica. I aquí el PP, ara que passi aquest any de tranquil·litat que ha tingut fins ara, jugarà segurament aquesta carta. Ja veurem. També això dependrà de com vagi la reforma constitucional. Per tant, això explicaria el cas. La següent... Sí, era la falta de resposta del centre-esquerra a les necessitats de la... Sí, això és molt breument. Jo estic d'acord amb el seu plantejament. Efecte. Hi ha un greu problema que té a veure amb això que explica abans de la cosa valenciana. Bona part de la gent que va deixar de votar socialista o que abans votava Iniciativa Catalunya o que votava, bueno, una Izquierda Unida però amb una perspectiva més de canvi al conjunt d'Espanya i sobretot molta gent jove que volen donar suport a Podemos, bàsicament, perquè d'alguna manera poden qüestionar-se de què serveix el seu vot i de què serveix votar si a base de votar després de 3 o 4 eleccions veuen que això acaba afavorint que la dreta, que el PP, continua governant. Això pot donar lloc a dues reaccions. Una, el que deia abans, un retorn o un canvi de vot cap al PSOE, o bé, una certa desmobilització que donaria lloc a altres formes de participació política, segurament, d'aquesta gent jove que diu, bueno, això de què ens serveix si al final jo he votat amb molta il·lusió i molta somrisa, uns somriures, però Rajoy continua sent president, no? Ja veurem que, evidentment, aquesta és una contradicció clara. Passem a les altres dues preguntes, que potser l'Oriol les vol contestar, que és la influència de les enquestes en la intenció de vot i si convé reformar la llei electoral. Les enquestes influeixen, evidentment. Influeixen més, a veure, en un escenari com l'actual, que és un escenari diferent dels escenaris tradicionals que teníem, clar, l'elector i sobretot aquell elector que no té molt clar què li convé més votar, no tant què vol votar, sinó què li convé més. Home, l'elector l'únic element que té per guiar-se, per saber què passarà, són les enquestes. I en aquest sentit, les enquestes se'ls otorga un poder d'influència sobre l'elector important. I en aquest sentit, sí, les enquestes influeixen a l'hora d'anar a votar. Influeixen molt o influeixen poc? Tampoc no ho sabem, perquè quan li preguntem a la gent, vostè va saber resultats d'enquesta? Et diuen sí, sí, sí. I van influir en la seva decisió? No, perquè jo decideixo jo sol. Què han d'influir a mi les enquestes? Amb la qual cosa és molt complicat de saber. Però és evident
És evident que, per exemple, la concentració de vot del centre-dret al Partit Popular és una concentració de vot que ve d'alguna manera dirigida o monitoritzada per les enquestes. És a dir, si jo sé, perquè les enquestes em diuen que el Partit Popular serà el primer partit i que serà l'únic amb possibilitats de guanyar i que hi ha una expectativa de que el PSOE més Unidos Podemos poden arribar a guanyar el Partit Popular, home, jo, votant de Ciutadans, o jo, abstencionista, acabo votant el PP perquè tinc aquesta por. Qui me l'ha explicat, aquesta por? Les enquestes. I en aquest sentit, que les enquestes tenen influència. Tenen influència sobretot en això, en escenaris incerts. I per tant, que alguna part del manteniment del vot socialista hagi estat per intentar evitar el sorpasso, també. Com la gent va arribar a la convicció de que podia haver un sorpasso? Perquè hi havia unes enquestes que ho deien. Per tant, sí, les enquestes influeixen. No sabem quan, però influeixen, evidentment. La llei electoral. La llei electoral jo crec que serà el cromo que canviarà Ciutadans pel suport al govern del PP. Ja ho van dir, la nit electoral, ja ho van dir. Ciutadans van dir, oh, nosaltres que ens ha votat tanta gent i tenim tants pocs diputats per culpa de la llei electoral. Que insisteixo, que això és una batalla que ja tenim perduda històricament. No és la llei d'on el problema de la llei electoral, d'acord? És una cosa que circula i que no hi ha manera, portem no sé quants anys, el professor Botella, recordo que fa 20 anys ja ens ho explicava. Jo aquest any m'he trobat amb alumnes que deien, és que la llei d'on? Bueno, què farem? No és la llei d'on. Són dos problemes. Un, que la llei electoral diu, de fet ho diu la Constitució, que s'han de donar dos escons a cadascuna de les províncies, un mínim de dos escons de sortida, i hi ha províncies que per població no haurien de repartir ni un escó, però en tenen dos. Això el que fa és que les províncies més poblades tinguin menys escons a repartir i les províncies rurals tinguin més escons dels que toca, és a dir, unes estan infrarepresentades, les altres sobrerepresentades, i això fa, doncs desequilibra la proporció entre població i representació política, i dos, que és que hi ha moltes províncies d'Espanya que reparteixen pocs escons. I en un sistema com el nostre, quan reparteixen pocs escons, el problema que hi ha és que la repartició, diguem, la proporcionalitat entre el vot obtingut i els escons obtinguts es trenca. I llavors hi ha partits que tenen més escons dels que els hi tocaria, i llavors hi ha partits, sobretot aquells que són tercers i quarts partits, que estan molt repartits al territori, tenen molts vots, però com que els tenen molt repartits, no obtenen escons. I això és el que li ha passat a Izquierda Unida de tota la vida. Ara bé, per contestar la pregunta, hi haurà reforma de la llei electoral? Segur. No, em sembla que hem d'anar acabant ja. Em sap greu per la gent que no ha pogut fer les preguntes. I bueno, moltes gràcies a Joan i Oriol per haver vingut avui i haver posat una mica de llum, una mica d'anàlisi a què va passar diumenge passat. I per mi, també un plaer estar amb vosaltres avui. Gràcies.